Hola a tots i totes, com esteu? Jugaires del nostre club, que estem aquí preparats per fer una gran partida, una gran jugada o una gran explicació sobre el que hem jugat, sobre el que vindrà aquest mes i unes quantes notícies que ben segur que us encantaran. Jo crec que el format nou que hem fet penso que pot ser molt interessant. Hola Jaume, com estàs? Buenas, molt bé, aquí a tope. Ricard? Igual, ready. Preparats perquè l'estiu ens acompanyi ben xafugós. Així que, bueno. Sí, perquè com que es ve aquesta setmana ja... Molt bé. A veure si comencem. Amb què començarem? Amb el temps, no? Na, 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 na. Què vindrà aquest mes? Vinga, què vindrà aquest mes? Molt bé. Doncs, si vols, Jaume, tu mateix pots començar. Doncs va, començo jo. Què vindrà? De fet, ja ha vingut. És el Cazabombes, ¿vale? És un joc a tret de Vir. Un joc que és per jugar-lo... Poden jugar a dos, però no té cap mena de gràcia. Crec que es pot jugar 4 o 5 persones. 4 és el número ideal. És un joc que està basat en 66 missions, ¿vale? No és un joc de luxe, és un joc que podeu jugar amb la família, podeu jugar amb els amics, però són tota una sèrie de missions. I el que serem nosaltres serem uns desconnectadors de bombes, diguem-li, uns artificiers. Evidentment, si el Sergi ens posa les imatges, veureu que són uns artificiers molt animals, que són uns conillets o uns gatets o uns gossets, ¿vale? Són molt monos ells. I el que ens dedicarem bàsicament és a tallar els cables. ¿Vale? Tenim una sèrie de fitxes que posarem cadascú les seves de forma amagada i haurem de descobrir on estan les parelles dels nostres cables. ¿Vale? És a dir, jo, per exemple, hem vist aquí una imatge que es veia pues, uns numerets i he de dir pues, a l'altre, dir-li, escolta, amb aquesta fitxa que tens aquí, per exemple, és un 3. Si l'encerto, pues, tallem el cable, ell treu el seu 3, jo trec el meu 3 i aquí no ha passat res. O aquest cable és un cable groc, ¿vale? Té una història rara, els cables grocs i els vermells. Sí, doncs anem fent així. Que tens el cable equivocat, doncs, diguéssim, van baixant les vides fins que arribes a 0 i catapum. Doncs aquí la calavera és molt indicatiu. Que té això són 66 missions. A dalt on veieu les eines, hi ha missions que et permeten tenir una sèrie d'elements que t'ajudaran a passar aquella missió. Cadascú, a part, té un personatge que té, diguéssim, un comodí per endevinar, en comptes d'aquesta posició, en pots dir dues, ¿vale? I que té els seus truquitos, vull dir, no farem spoiler, però té la seva forma de jugar i de divertir-se. És un joc molt divertit. El Xumi i la Virgínia del club ja l'han cremat, han fet les 66 missions, s'ho han passat superbé, i ara doncs, aquest joc el té el meu cosí, vam fer unes quantes partides, les 8 primeres són les tutorials, les inicials, que et fan una mica d'introducció a totes les regles, a poc, molt xules. A partir d'aquí hi ha unes caixes, com podeu veure, que doncs, van obrint les missions. I cada missió és, m'han dit, això m'ho van dir, una no pots dir números, l'altra no pots parlar, té molta conya, és molt divertit i a més és la gràcia d'anar passant missions. Vull dir que al final tens aquest repte de dir, ostres, va, fem-ne una més que a veure si ens la passem. Superxulo. Ara el tenim al club i esperem gaudir-lo. Mira, precisament se li veu a darrere del sèrie, es veu el Bombes, del Cazabombes. L'altre cantó. Ai. Vale? Doncs això, un joc molt xulo. I el treu, l'ha tret de Vir, si no m'equivoco, oi? Sí. La puta ara. Vale, segueixo jo o voleu fer uno i uno? Si vols fer, sí. Vale, un altre. Un altre és el Shackleton Base, que també... no, aquest l'ha tret a Arrakis, perdoneu. Sí. Aquest és un joc que nosaltres ja l'hem jugat unes quantes vegades perquè el vam portar d'Essen. Va ser un dels... Essen, Shackleton Base. És un joc que jo crec que té lovers i haters. Hi ha gent que li agrada molt i gent que jo conec que ja se l'han tret de sobre perquè no l'aguanten. Vale? A mi especialment m'agrada molt. Has de col·locar els treballadors i veieu que en el plano, en el mapa de la Lluna, tens una zona de mapa i tens aquí baix a la dreta hi ha una zona de treballadors. I a part de dalt veieu que hi ha un mogollon de treballadors per allà dalt també. Són com les 3 posicions que pots col·locar. Depèn on te posis el treballador, faràs una cosa o faràs una altra. Quina és la gràcia del joc? Que com veieu en aquesta anterior foto que m'ha tret el Sergi, pots posar l'anterior, Sergi, que em facilitaràs la feina. Gràcies. No, una altra, la d'abans. Aquí. Aquí està bé, oi? No, una d'abans.
Endavant, doncs és igual. Jo t'ho vaig explicant. Hi ha una on es veuen les ampliacions, bàsicament. Aquí, per aquí. Les caixes que veieu aquí de colorins, cada caixa és una empresa, vale? Que entra en joc a cada partida. Una, de fet, no, són 3 empreses que entren en joc a cada partida. Vale? Llavors, evidentment, cada partida és diferent perquè hi ha les regles bàsiques, però després hi ha les regles de cada companyia. I la gràcia és una mica anar tu ficant les teves bases dins aquest plànol o dins aquest mapa, els teus treballadors fent coses, que a més cada treballador té un és un enginyer, l'altre és un mecànic i l'altre em sembla que és un astrofísic, poden fer coses, depèn de que els col·loquin. Si els poses amb el seu color, diguéssim, tens una acció extra, si ho poses al color que no toca, aquesta acció extra la perds. És superxulo, jo l'he disfrutat moltíssim i tinc ganes de tornar-lo a jugar perquè, de fet, estàvem fent una cosa malament nosaltres. I em sembla que és un joc que passes menges molta sorra, que es diu, no? Que avançar és molt tàctic. I això fins ara, bueno, tal com jugàvem, no jugàvem bé del tot, però bueno, anàvem una mica més alegres, tot i que patíem, però anàvem més alegres. Jo tinc ganes de jugar-lo allò mastegant sorra, que sempre és molt xulo. Joc molt recomanable, si us agrada temàtica espacial, de vocació de treballadors, i de molta estratègia perquè depèn on te fiques el tio, et poden prendre la posició o una altra. Es juga, si no recordo malament, a 3 rondes i fin. És un joc que em sembla que, si no recordo malament, la vegada que hem trigat més han sigut 1 hora i mitja, 2 hores, no, Sergi? Que hem jugat tots. Bueno, jo he jugat 4 partides ja, m'agrada molt. No sé si m'agrada més que el SETI, no sé. Jo el SETI l'he agafat l'especial carinyo. El SETI no el tinc, llavors... Que el SETI m'agrada molt, també. Són dos diferents, també, ho dic. Són coses diferents. Però bé, tots són molt bons jocs. I ara sí, ara jo crec que, per la meva part, ja he explicat les meves 2 novetats. Ricard, t'hi poses? T'has mutejat, Ricard. Sí, ara sí. Aviam, jo parlaré d'un parell de jocs. Un filler que surt ara, aquí al nostre mercat, que ja ve d'abans, que és el Castle Combo, d'acord? És un joc que ho està patant, que és molt popular allà on es juga, d'acord? I que el treu la gent de Maldito, d'acord? És un joc amb el qual tu has de fer una graella de 3x3, de nou, a partir d'un mercat de cartes, un mercat de cartes exacte, amb el qual hi ha una sèrie de personatges del món medieval, d'acord? Aleshores, el que has de fer tu és, dintre del mercat, agafar les cartes i posar-te-les a la teva graella que crearàs de 3x3. Aquesta graella té unes combinacions que fan que, per exemple, tu guanyis punts, perquè al final es tracta de guanyar punts, a partir de les combinacions que tinguis de tipologia de personatges, que són personatges que al final no deixen de ser un fons de color, d'acord, amb algun tipus de personatge. Per tant, el que et dona és punts per combinació. Punts per combinació a la columna, a la filera, als extrems o el que sigui. Per tant, tu has de vigilar moltíssim la carta que agafes del mercat per col·locar-la allà on t'interessa. És a dir, que jo no agafaré una carta verda si tinc una carta que em diu punts que obtindràs per cartes de color blau a sobre meu. No agafaré una carta verda per posar-la a sobre si no em dona punts, d'acord? Una mica la literatura és aquesta. He d'agafar les cartes adients per fer un combo que em doni més punts. Per mi, la part més interessant que té Castle Combo és que aquella carta que agafes està en un dels 3 nivells, d'acord? Del mercat, un dels 2 nivells del mercat, perdó. Aquests 2 nivells del mercat, en tot moment, tenen la possibilitat d'agafar una carta si un personatge que tenim de fusta molt bonic està en aquell nivell. Llavors, aquest senyor que tenim aquí mig guerxo, d'acord? En el moment en què agafem la carta, aquella carta ens diu ara puja el senyor guerxo cap a dalt. Per tant, jo que estava esperant agafar una carta de baix, si la carta que agafen d'aquest nivell em diu puja el senyor guerxo cap a dalt, ja no la puc agafar, d'acord? És a dir, té uns constrenyiments que venen donats una mica per l'acció que fa l'altre jugador. I això està molt bé perquè dona molta interacció. No és un multisolitari amb el qual tu vas posant la teva graelleta i després comptes els punts. En tot moment, els altres jugadors estan mirant què et fa falta tu per fer pujar el senyor guerxo a dalt o a baix, depèn del que ells agafin. Entesos?
És un joc senzill, molt ràpid, la veritat, perquè al final és omplir una graella de 3x3, 9, d'acord? Per tant, són 9 accions cada un, 9 accions rapidíssimes, d'acord? Tenim, si volem, unes claus que ens permeten saltar-nos la restricció aquesta del mercat a un nivell o a l'altre, d'acord? És a dir, aquestes claus o ens les guardem perquè ens donin punts al final de la partida o les utilitzem per poder agafar una carta del nivell que no està marcat pel senyor Gertxo, d'acord? El senyor Gertxo és el meu amic. Un joc molt ràpid, amb un disseny molt així, molt alegre i molt estrambòtic, però molt ben dissenyat, i que jo les vegades que he jugat m'ho he passat molt bé i els nostres companys del club també i vosaltres dos també. És a dir, que penso que tots som Castle Convés perquè ens agrada moltíssim. De fet, estem esperant almenys uns companys i jo que surti la versió de Maldito ara editada, però la cosa va lenta. Encara no ha sortit o està exhaurit ja. Vull dir que estarem molt pendents del Castle Combo. Un gran joc, d'acord? I l'altre és un cas curiós. És un cas curiós perquè el senyor Stegmaier, de Stonemaier Games, cada vegada que treu un joc d'aquests dius un altre i cada vegada supera. Si recordeu, fa un temps va sortir un joc d'ocellets molt maco que es deia Wingspan, d'acord? Amb el qual havíem de fer el nostre estol d'ocells i que ens anava donant uns recursos que ens permetien comprar unes cartes i alimentar aquests ocells. Això va evolucionar a Wormspan, que era el dels dracs, amb el qual va millorar en el fet de que tu els dracs els posaves a unes coves que també anaves construint amb un espai personal. Ara s'ha tret de la màniga el Finspan. Fin, d'acord? És això que diem aleta, d'acord? Una aleta de peix. Molt bé, doncs aquí el que tenim és un joc que segueix la mateixa filosofia, però a diferència dels altres, aquest ja no té recursos. És a dir, aquests peixos tan bonics que veiem, sempre disseny magnífic, Wingspan, Wormspan i Finspan són uns dissenys molt macos, amb uns dibuixos molt bons de la Hargreaves, de la senyora Hargreaves, d'acord? Molt bé, doncs aquí el que fas, en lloc de recollir recursos per poder adquirir més cartes, les cartes que tu tens, quan les acumules o les gastes, et serveixen per recollir més cartes. És a dir, que el teu espai l'enriqueixes a partir de les cartes que gastes, no amb recursos, d'acord? No hi ha la llombriu aquella, no hi ha aquell cuc per pescar que podíem imaginar. Peixos, doncs a pescar. No, d'acord? Per tant, està molt bé en aquest sentit. Llavors, què passa? Que aquestes cartes les descartem. A diferència dels altres dos, aquestes cartes són recuperables. Aquelles cartes que tu descartes són recuperables. Per tant, ha canviat una mica la mecànica. Fixeu-vos en aquesta imatge, el disseny és soberbi, molt maco, d'acord? I, evidentment, igual que els altres, hi ha uns objectius temporals cíclics que es van complint i quan s'acompleix es compta i es mira qui obté més punts a partir d'aquest objectiu. Finspan ja ha sortit al mercat, molt aconsellable, d'acord? Un punt més de senzillesa potser que els altres, però per una altra part, un punt diferencial en què deixem aquells cucs i aquelles coses que sortien d'aquella torre del Wingspan, deixem aquells ous i aquells diners que necessitàvem del Wingspan i passem a jugar amb el nostre propi mercat de cartes per comprar altres cartes que ens milloren el nostre joc. Aquí ho tenim. Finspan de Stonemaier Games. Ja lo tenemos. I el Pixpan? El què? Pixpan. Pixpan o Pixman? El Pixman, el de porquets. Jo vull un joc de porquets. Sí, aquest joc de Tarradellas. Ens creiem que és el darrer? No sé. Aquest no. Aquest saps qui farà de tester, el de Pixman, els d'Osona juga. Sí. Els de Vic, sí. És veritat. Jo he preparat també alguns perquè una mica els mirem. No he tingut l'oportunitat de poder jugar el primer que estic buscant, que es diu La Família. Aquest li tinc moltes ganes, No sé qui el tindrà del club, però el tinc ganes, li tinc ganes. De moment, sí, jo també. De moment no el té ningú, És un joc... L'Oriol Matavaques, pot ser? Sí. No sé, sí? Jo li preguntarem. Sí, li va arribar, el té. És un joc molt interessant de club, també és veritat. En què consisteix? És molt divertit perquè fins ara el joc quan va sortir la proposta era de 4 jugadors, només de 4 jugadors, són d'aquells que
una mica limiten la jugabilitat en tant i en quant, clar, et diu que és... Però és que, a més, podem jugar 2 contra 2. Ens col·loquem en diagonals i un i l'altre jugador de la cantonada són com quan es juga amb el war chest amb 4, doncs que estem en diagonal, doncs igual. El vermell i el negre serien una família i el groc i el blau seria l'altra família, d'acord? Mengola i San Martino. Exacte. Llavors, l'interessant... Questa família! L'interessant és que, a nivell de components és brutal, l'interessant és que, a veure, és control d'àrees, però hi ha una pila de cartes ambientades, evidentment, en la llei seca, tot i que sigui Sicília, però en aquesta època, 1920, amb la màfia i tot plegat, aconseguint controlar àrees, aconseguint controlar... Evidentment, veieu que aquí hi ha unes petites llosetes que t'has d'anar col·locant i ampliar la teva família. Aquests pius són els que després envies per controlar les diferents àrees. Pots matar, assassinar, segrestar i qualsevol verb que se'ns pugui... La família no ha fatto questo. Exacte. Doncs tot això. A veure, com a experiència lúdica, a mi m'atreu moltíssim, perquè és que això de jugar això a 4 jugadors penso que és interessant, i de 2 en 2. Què va passar? Que la gent ho veia interessant, però va dir, tate, què passa si un dia som 3? Doncs han tret l'expansió. Una expansió que permet jugadors. D'acord? És a dir, que una mica han transformat el joc, que en un primer moment era de 3 jugadors, i l'han transformat això, doncs, perquè sigui per 2 jugadors. Jo penso que és un joc molt aconsellable, en veritat, sobretot també per clubs, diria jo, però també per això, no? Friquis que els agrada gaudir de una mica fer la guitza a l'altre jugador, no? Passem de Vanguardia i ens anem a ISS Vanguard. Broma. Fea. Doncs vinga, ISS Vanguard, sí? ISS Vanguard és un joc que ara ha tret de vir, d'acord? Ara ha tret de vir. Ara vull dir, fa uns dies, no? Jo el tinc del Kickstarter, he fet ja alguns planetes i ara l'he guardat perquè m'agrada anar fent diferents campanyes i és una bestiesa, és una brutalitat, és boníssim. De veritat que val moltíssim la pena, tots els que els agradi els jocs, com a mi m'agraden jocs temàtics, jocs de campanya, jocs per gaudir-los. Jo l'estic jugant sol a 4 jugadors, a 4 personatges. Cadascú porta aquesta mena de caixa de coloraines, d'acord? On el que fas és un deck building. Aquí tens les diferents missions i les diferents cartes. I la estrella del joc és aquest llibre. Aquest llibre et porta a diferents planetes. Cada un dels planetes és com una aventura, com una missió. Sí? Molt en la línia dels jocs d'aquests que hi ha de l'editorial del Mouse Mais, o no sé com es diu, d'aventures, no? També... Mouse and Mice, no? Em sembla que és? Clar, però això és a Wacken Realms. I com a Wacken Realms ens presenta... Això no ho tinc jo, era de la campanya. Sabeu que la luxificació no me la salto. És que estic buscant l'altre que hi ha. Això aquí es veurà tot. Val. Donant això al planeta, després tens l'explicació de tots els planetes i després tens aquesta carpeta, aquest carpesà, que això ja és la bogeria. El carpesà figura que és la teva base, la teva estació. I tots els treballadors de la nau, de la ISS Vanguard, van modificant-se, van pujant de nivell. Però és que la mateixa nau vas afegint noves naus, vas afegint noves investigacions. Trobes, per exemple, pedres estranyes, evidentment, peculiars dels planetes. Trobes bèsties, bestioles, que les col·loques, que les investigues. Una es posa malalt, una es mora, l'enterres, l'envies... Star Trek. Però la pregunta és, això és un joc Legacy o dius, hòstia, l'he jugat i ja no puc jugar més o com va ser? Exacte. No és Legacy, no és Legacy. Sí, quan diguem evoluciones un jugador se'n moren, no les tripes, no has d'obrir res. No trenques res, no trenques res. El tinc allò, la llista de... Però clar, és un joc que l'has de tenir. No és un joc que sigui de club ni molt menys, perquè l'has de tenir a casa muntat, jugar-lo, etc. Aquest de club està bé tenir-lo, però clar, te l'has d'emportar a casa i fer la campanya, no? Llavors, clar,
El cazabombes també és de campanya, però, a veure, són partides i el tornes i fin. Clar, l'ISS Vanguard són hores i hores. És maco, fa bona pinta. Sí, és molt Ai, interessant. és un d'aquests jocs que, hòstia, però clar, has de tenir la taula gran, no entenc, també per jugar-lo. I la taula que tinc, jugo sol i, bueno. I quantes hores de pot tirar-te per fer una missió d'aquestes, per exemple? Des de cobres al joc i vaig a fer una missió i el tanques? Unes 3 hores. Sí, unes 3 hores. Setup inclòs. Setup inclòs, no. Això, setup Clar, també... en el quart planeta, clar, passa que el quart planeta ja ho tenies més per la mà. Què passa? Que ara figura que no jugo des del desembre. Llavors, clar, ara tu, perquè estic jugant a l'altre. Bueno, com sempre, però després agafes el ritme. Però és molt immersiu. I la història... No, sí, és que és allò de... La història és molt xula, la història és molt xula. N'hem dit el preu, no? Clar, el preu és caret. Sí, clar, a mi em va sortir el preu... Clar, bueno, GameFAQ va sortir... Jo ho vaig comptar-ho, si agafes el preu oficial, després ja el preu... Ara és molt bèstia. El preu oficial em sembla que són... El joc base són 215 euros. Sí, ara és una mica bèstia. Només el base. Després he vist que hi ha com 4 o 5 ampliacions més. Allò, vinga. Sí. Jo només tinc una ampliació. I porto 4 planetes i n'hi ha 30, vull dir que... Bueno, seguim. I he buscat Civolution, d'acord? Que és el joc, diguem-ne, que més m'ha agradat d'Essen, quant a com a compra, d'acord? És un joc de Stefan Feld, un dels dissenyadors preferits, i ho ha patat en quant al seu disseny. A taula ocupa molt, fa 2 setmanes que vaig fer una altra partida, sembla que porto 5 o 6 també, i hi ha moltíssimes seccions, però és que és divertidíssim. Cada partida que he fet no té res a veure amb l'altra. Col·locació de treballadors, diria jo, col·locació de tria de daus, treballadors no són ben treballadors, són pius, no? Però llavors tu representa que ets un déu que estàs manipulant una civilització, l'hem explicat molt, ja hem parlat d'ell, penso que val molt la pena, als que els agrada els jocs d'horetes, llargs, però intensos i molt, molt, molt vivencials. Vaig jugar fa 2 setmanes i ens ho vam passar molt bé, així que, bueno, Civolution jo crec que val molt la pena, és una editorial que està traient diferents tipus de jocs, sí, aquí està el Feld, i ocupa una taula una mica més petita del que semblava que anava a ocupar, però la taula és molt gran, així de clar, la taula és molt gran. I per acabar, no vull explicar-lo, però bueno, és una mica friki, que els hi vaig comentar. El Misteri de l'Abadia, ara han tret una nova edició, d'acord? Ara han tret una nova edició, i és un joc que tinc dels primers jocs que tenia a la ludoteca, Misteri de l'Abadia, aquest, sí, Days of Wonder, d'acord? Aquest està en castellà, sí? I ara l'ha tret de Vir Maldito, d'acord? I és un joc en plan Cluedo, d'acord? El pur estil cluedístic. Molt divertit per la família, evidentment, PES 2, però amb les nenes he jugat una pila de vegades, i és molt Cluedo, és molt divertit. No sé si portar-lo a la sortida perquè penso que pot ser interessant tafanejar-lo i ara recuperar-lo, no? Que la Marta em va dir, hola, mira, es torna a sortir, bueno, i tal. Així que, bueno, jo penso que amb això acabem aquest repàs, sí? Donem pas al següent. Què voleu fer? Què toca? Anem a parlar d'un mecenatge de manera ràpida. Crowdfundings? Sí, mecenatges, vinga. A veure, que el busco. Si voleu, començo amb un breu i deixo-te un parell. Tenim Maglev. Maglev ja sabeu que és aquell del tren magnètic, d'acord, que va treure la gent, els francesos de Bezier Games, d'acord? I ara han tret un mecenatge amb totes les expansions, que són, per un costat, els mapes que van treure a posteriori, que eren el de Londres i París, i un de Mars, després han tret un de Mecànics, han tret diversos. Aviam, qui no conegui Maglev és un joc amb el qual tu vas construint la teva xarxa ferroviària, la teva xarxa de metro magnètic per una ciutat, i l'objectiu és anar portant
un tipus concret de passatger d'un lloc a l'altre. Aleshores, això sol ho pots fer a la vegada que tu vas creixent en capacitat tant de longitud de vies, de capacitat de transport, de capacitat de recollida, de capacitat de descàrrega, d'acord, de capacitat de canvi i de complir objectius. Vale? És un joc molt punyetero perquè si comences malament, us ho dic perquè ho he viscut, et veus ràpidament molt endarrerit. Vull dir que has de començar amb una estratègia bastant sàvia i això amb mi és difícil. D'acord? Aleshores, ara han tret, doncs, simplement ampliacions. Ampliacions, jo personalment em quedaré amb el que tinc, vull dir, com dèiem abans, fora de micròfon, vull dir, vull començar a ser una mica savi amb el que és la compra de nous jocs i gaudir al màxim del maglev que tinc, que ja tinc Berlín i Nova York, que ja em dona per moments molt bons, però si us ha agradat maglev i voleu créixer amb noves xarxes, doncs aquí el teniu, d'acord? Maglev. Molt xulo, sí. Té molt bona pinta. Molt bé. Doncs una mica en la línia, no el posaré per no allargar-nos, però una mica en línia de trens, també està la nova expansió de l'Age of Steam, sí? Que surt la caixa cinquena de l'Age of Steam, que diguem-ne que seria Railways of the World, doncs seria el més complicat que hi ha d'aquesta saga, no? Que està el Trains, Railways of the World i aquest, diguem-ne, Age of Steam, que aquest, diguem-ne, és mateixos autors, però és com el més de jugón, no? Més de persones que els agrada jocs més durs. Tot i així, els tres són divertidíssims, perquè el Railways també l'hem jugat moltíssim. A veure si l'Age of Steam, a veure, el podem estrenar. D'acord? El que sí que volia ensenyar és a la nova proposta que acaba de treure fa 1 hora i quart Red Zen Games. Red Zen Games acaba d'estrenar el nou joc de cartes, deck building, no col·leccionable i que es diu Nexus, que precisament en l'altre canal que tinc de castellà, de Dos Madera i Miniatures, li vaig fer una entrevista i suposo que ja estarà penjada perquè la vam programar. Així que Nexus és un joc de cartes, d'acord? Divertidíssim, o sembla divertidíssim, no l'he jugat, clar. Ja està financiat al doble, fixeu-vos, acaba de començar, li queden 22 dies, no hi ha problema, i són la gent que van treure Scarface, d'acord? Un joc de cartes no col·leccionable, perquè això sí que em feia una mica de por, a mi m'agraden molt els jocs de tipus màgic, doncs és un joc tipus màgic, un joc tipus jocs col·leccionable com està el de Star Wars, però no és col·leccionable. La bona notícia és que surten 2 caixes amb 16 faccions. Tries 2 faccions i a jugar contra 2 faccions de l'altre jugador, d'acord? Evidentment sortiran més coses, ara acaba de sortir, ho he vist abans de venir, acaba de sortir el que és l'ampliació en solitari, no? Bé de preu, perquè he vist que el bàsic són 60 euros amb tot, vull dir que jo penso que és una bona aposta per als que els agrada, clar, és molt deck building, és un deck building de jugar un contra l'altre, però, per exemple, jo pensava per jugar amb l'Anna, amb la Queralt, que els agrada, doncs, bueno, el teu fill, no sé, si penso que és una bona proposta. Així que Red Zen torna a la càrrega. Així que, molt bé, molt bé. A veure, que els hi vagi molt bé. Molt bé. Molta sort. A què hem jugat? Doncs, a què hem jugat, no? Aquest mes de maig. Unes quantes coses, però bueno, jo he de destacar. Sí. Galactic Cruise, ¿vale? Galactic Cruise, un joc que m'ha arribat a Kickstarter, a més pient, amb monedes metàl·liques de les que fan clanc-clanc. I, a veure, és un joc, l'hem jugat amb el Sergi, l'hem jugat, amb el Ricard encara el tinc pendent, però és un joc que és molt xulo, partint d'aquesta base, un joc que a mi m'agrada molt. Té un tauler, diguéssim, inicial, en què tot, diguéssim, està jo tot preparat, tu jugues amb allò, però li dones la volta i és extremadament configurable. O sigui, canvia una partida completament els objectius no n'hi ha. Sí, és veritat, els objectius de companyia et canvien les accions on estan col·locades, et canvien les tecnologies, hi ha 2 ampliacions més que et canvien inclús el que fan els teus treballadors, etc. Bàsicament, el que som uns, diguem-li, uns
unes persones que volem arribar a ser el CEO de la companyia, de creuers galàctics, i hem de demostrar a la companyia que som supereficients fent creuers. Ens hem de movent per aquest tauler, anem posant treballadors, comencem amb 2 treballadors, però podem ampliar-los fins a 4 si aconseguim desbloquejar-los, per anar fent accions, aconseguir muntar els coets a base de motors, cabines, les habitacions, vendre els bitllets, col·locar els tios i finalment agafar un dels nostres treballadors i convertir-lo en el pilot de la nau i llançar la nau que viatjarà per l'espai amb segons quin trajecte i és on guanyarem els punts. És un joc, jo no considero dur, el que sí que té són moltes accions, però no és dur en si, perquè al final és molt clar el que has de fer per enviar el coet, costa, té la gràcia que segons on te col·loquis aquests engranatges pots fer unes accions unes altres, pots enquadrar-ne unes o les altres, també pots fer fora els treballadors dels altres i per tant guanyen recursos. La reputació és superimportant perquè pot donar-te molts beneficis. Hi ha algunes combinacions molt xules, però, i aquí és on està el meu però, realment al final hem aconseguit enviar com a molt 3 coets a l'espai. 3 viatges. Hòstia, en un joc que es diu Electric Cruise, jo esperaria enviar-ne bastants més. Però és que parla també gent que els ha jugat, com per exemple el professor Mompi, i també m'ha dit, diu 3, diu, un dia 4, allò, apretant molt la màquina. Hòstia, no sé, per mi és el però d'aquest joc. Si és un joc que m'agrada molt, estèticament és molt xulo, però li falta això. Crec que puc enviar algun coet més. No sé si en les ampliacions la cosa s'accelera, però amb el joc base no. I ja està, no dic res més. Molto bene, signore Galattico. Fantàstic. Vinga, Sergi. Sí, mira, hem jugat molt, podeu imaginar que hem jugat molt, i comentarem un parell només, sí? El canal, sí? Serà el primer que volia comentar, és una reimplementació d'un joc que no fa tant que va sortir, aquest el canal de Oranienburg Burger, d'acord? Que no sé què deu voler dir, però sí que és canal. Oranienburg és una ciutat. D'acord. I Burger és de McDonald's, no? Sí, és de carn de vedella, exacte, sí. Exacte. Bé, en tot cas, mireu qui és, senyor Rosenberg, d'acord? Que darrerament no ha tret moltes coses que m'agradi, però ha arribat un joc que m'ha encantat exclusivament per 2 jugadors i que ens ha al·lucinat. Ens el va deixar el David Chamorro per jugar a l'Anello a Setmana Santa i vam jugar 3 partides. Estàvem allà, vam anar a un hotelet i vam jugar ja 3 partides a l'hotelet. Déu-n'hi-do. Vam fer més coses, però vam jugar 3 partides. Divertidíssim. Has d'intentar, com veieu, col·locar els canals en les teves diferents llosetes que aniràs col·locant molt en l'estil del Carnegie, un altre que m'agrada molt, i doncs col·loques aquestes llosetes, vas col·locant aquests canals. Quan col·loques el canal et dona el poder de la lloseta, els punts de victòria final de partida. És molt, molt bo. El que té interessant també és que té aquesta roda, que no sé si teniu present el joc que hi havia que tenia de la roda de Rosenberg, d'acord? I doncs l'ha traslladat. Jo no diria que l'ha copiat, sinó que l'ha traslladat, d'acord? I en tot cas, veu de les fonts rosenmengueres, però la veritat és que és molt original. És molt original. M'ha agradat moltíssim aquest canal. Val moltíssim la pena. El treurà Maldito en breu, d'acord? I jo penso que és una molt bona adquisició per 2 jugadors, diria jo, per 2 jugadors. I l'altre que volia comentar és un que no té res a veure amb això, Marvel Dice Missions. A veure si el trobo. Jo crec que és aquest. Bé, perfecte. Ara s'està... Sí, estic... D'acord, aquest el vaig jugar amb el Raül, que és molt jugador de jocs així que m'agraden com a mi de minis i així, que no a tothom li agrada i llavors em va dir, va, vinga, vine-t'hi i el provem. De què va? És el Marvel Dice, el Throne Dice, que ha tret Delirium Games, que per cert ahir vaig fer una entrevista a Delirium, molt interessant. Doncs aquesta gent va treure aquest Marvel Dice Throne. Què passa? Que tu llences daus i lluites contra un altre jugador. Sí? I és treure les màximes combinacions. No es veu molt bé aquí, però, per exemple, aquí Tormenta té aquestes combinacions de daus. Els daus els llences i si fas una combinació, ataques a l'altre jugador. Bé, tant se val.
què passa amb aquest Missions? Doncs que això tan senzill que era d'un jugador com l'altre ha fet un Dungeon Crawler. I vam fer un parell de partides i el Dungeon Crawler és ficar-te amb el personatge que tu tries, d'acord? Amb el personatge que tu tries de la caixa de Marvel Throne Dice i doncs fas una aventura. Pots tenir diferents ajudants. És al·lucinant. Com si fos un Dungeon Crawler, com si fos un Gloomhaven, d'acord? Brutal, ens ho vam passar bomba. I clar, no té res a veure amb el que es veu. Malauradament van dir que aquest no el treurien en castellà, aquest Missions, d'acord? Perquè es veu que la IP la perd, l'editorial americana la perd i deixaran de poder llançar. Però en tot cas, bueno. I això seria Marvel Dice Missions. Molt bé. Aquests dos. Doncs vinga, jo me'n vaig al principi del segle XX i anem a ajudar una mica a les sufragistes, d'acord, a que tinguin dret a vot. Anem a Votes for Women, d'acord, que el vaig jugar, he jugat un parell de vegades i m'ho he passat pipa. Avui parlaré d'aquest, que aquest jo també, amb molt de carinyo, perquè m'agrada, el qualifico també com un risc pijo. Després parlarem també doncs, d'un altre tipus de joc. Però Votes for Women és un joc a dos amb el qual un jugador és les sufragistes, d'acord, i l'altre jugador és el poder conservador que està en contra d'atorgar el dret a vot a les dones. Es tracta d'un joc amb el qual tu has d'anar conquerint territoris a través d'unes cartes que estan en un deck que tu vas agafant a la mà i jugant. I aquestes cartes et permeten posar congressistes favorables a la teva idea a estats determinats d'unes regions dels Estats Units. Es tracta del final de la partida doncs aconseguir la majoria a tots aquests estats. Això s'aconsegueix anant posant cubs del teu color a cada estat, sempre tenint en compte que la següent jugada amb les cartes que tingui el contrincant te'ls pot treure, d'acord? I hi ha un moment determinat amb el qual les sufragistes tenen obligació d'haver arribat a... Veieu el Capitoli, que sota hi ha uns pius blancs? Has d'arribar al 6è piu perquè és quan aconsegueixes portar a votació al Congrés el dret a vot. Si no arribes a aquest 6è piu al final de la darrera ronda, no tens dret a cap vot i has perdut. Per tant, és una restricció per les sufragistes que et dona pressió, perquè aquests 6 pius blancs, aquestes propostes congressuals, s'aconsegueixen amb cartes. Per tant, tu has de vigilar quines cartes fa servir per tenir aquestes, però a la vegada no descuidar tenir majoria als estats. Al final de la partida, doncs, hi ha alguns estats que, quan s'arriba al 6è piu, si tu ja tens una majoria de 4 del teu color, passen a ser teus, per tant, ja els tens guanyats, sigui a favor o sigui en contra. Però els altres es juga una ronda més, d'acord? I es decideix amb els daus, qui obté la majoria. Compte, perquè les sufragistes necessiten 36 estats. Els conservadors necessiten 13, molt poquets, d'acord? Però així, amb tot, les sufragistes poden guanyar, com ha passat a les 2 partides que he jugat, d'acord? Un gran joc, sembla que sigui un risc, però veritablement té molta xitxa i és molt històric i està molt ben explicat i molt ben ambientat. Votes for Women, un gran joc per qui vulgui aprendre una mica d'història. Després, a l'altre, aquest era el risc pijo, aquest és el parto de la burra, d'acord? El Ricardito arriba a Essen, veu un joc que es diu Altai i se n'enamora. Ai, que xulo, el vaig a comprar. Oh, désolé, le jeu est fini. S'ha exhaurit. No pateixis perquè el novembre el tornarem a treure. Jo arribo aquí a Molins, miro a webs i trobo una web d'una botiga en línia i diu, sí, el novembre el tenim. Jo corrents el compro, d'acord? Novembre el tenim. El vaig recollir fa un mes, d'acord? És a dir, a finals d'abril. El parto de la burra, d'acord? Però ha valgut la pena. Ja l'he jugat i és un gran joc. És un joc de control de territoris i de gestió de recursos, amb el qual tu tens, diguem-ne, la mecànica del deck building, on tens unes cartes d'acció que et permeten atacar o generar recursos i construir. Per tant, les accions són o construir dintre de territoris, és a dir, tu construeixes els teus assentaments dintre de territoris, o genera recursos als territoris on tens assentaments que et donen més o simplement amb la carta et dona un recurs, o ataques.
ataques per conquerir un territori que està buit, per tant, fàcilment el fas teu, queda buit i el pots poblar, o el buides d'enemics, d'acord? Per tant, hi ha cartes que tenen punts de defensa i punts d'atac, cartes que et donen recursos i tu la vas jugant. És boníssim. Per què? Perquè en tot moment les tornes canvien. Quan et penses que ho tens perfecte per guanyar, depèn de la jugada que faci un o l'altre, et poden fer la pinça i et quedes fatal. O simplement tu penses que vas en una dinàmica de protegir el teu territori, però resulta que al final venen dos de cop i també et capen aquest territori. És un joc amb un disseny molt xulo, d'acord? Vull dir, uns dibuixos molt, molt especials i molt diferents dels altres, d'acord? I que van passar molt bona estona. La llàstima és que de moment aquí no hi ha cap editorial que hagi mostrat intenció de portar-lo. Per tant, us aconsello que si el mireu, ens escolteu avui, mireu algun vídeo i us agrada, aneu a Filibert de moment, perquè és un joc, no és llarg, és un joc que en 2 horetes el tenim jugat i que dona per molt. Dona per molt, les cartes són molt riques i molt asimètriques, d'acord? Altai. Molt bé. Fantàstic. I penso que abans d'acabar volíem parlar d'un parell de cosetes que eren interessants també, no, Jaume? Sí. A veure, primer calendari, avui el farem una mica més ràpid, que el primer que tenim és aquest cap de setmana que ve, que el tenim farcit, de dos grans esdeveniments. El primer és el Jugar per Jugar, la fira de Jugar per Jugar que es fa a Granollers. Comença divendres i acaba diumenge, una fira ja superconeguda per tot el món lúdic, superxula, i que si aneu allà jugareu segur. I l'altre és el nostre estimat competició de Captain Sonar, que es fa a Llagostera, els guanyadors de l'any passat, que es fa l'1 de juny, el diumenge, a Llagostera. Allà podreu gaudir del dematí de la competició i riure una mica, o molt, o gens, depèn de qui us toqui, o del que veieu. I si no jugàvem a la ludoteca dels nostres amics de Mipel Llagostera, que preparen la ludoteca, i a la tarda, evidentment, tothom a jugar i a passar-s'ho bé. Hi ha una pella popular, si voleu participar-hi, parleu amb els de Mipel Llagostera, busqueu-los la vida per trobar-los, i això, que allà serà que jo sàpiga, hi haurà els de Caldaus, hi haurà els de Mipel Llagostera, i us han de jugar. Aquest any, malauradament, els de Molins no hi serem. Sant Pol hi va també? Sant Pol segurament sí, també. Encara no els he vist confirmats, però parlava amb Sant Pol d'anar-hi. O sigui que ja els hi preguntaran quina hora és que hi van. I res. I després un parell de coses més. És una que és que s'està fent una comunitat de WhatsApp de la Comunitat Lúdica de Catalunya. Parleu amb els vostres clubs que us passin l'enllaç. Si no, contacteu amb algú de nosaltres i us el passarem. S'estan connectant molts clubs. Es creuen que hi ha sobre uns 100 clubs a tot Catalunya entre jocs de taula i rol. Ara mateix apuntats n'hi ha 26, si no recordo més, 27. Sí. Hi ha un xat general, que de moment està bastant ordenat. Hi ha un xat d'esdeveniments perquè pugueu veure el que fan o deixen de fer els diferents clubs que hi participen. I després el que hi ha és que hi ha cada club té el seu xat, amb el qual si esteu interessats en quina zona estigueu o si sou uns fanàtics dels jocs de taula i voleu saber què fan a cada club, us podeu entrar a dintre i preguntar. I a partir d'allà, cada club. A dia d'avui hi ha 31 clubs apuntats. 31 clubs, imagina't. Sí, la cosa està creixent de forma exponencial perquè cada vegada són més, cada vegada es va estenent més i cada vegada hi ha més gent interessada en això. Jo crec que és una forma de fer comunitat. No es busca fer cap associació, simplement que estiguem interconnectats i que puguem comentar coses. L'altre dia hi havia una conversa molt interessant sobre a quin banc podem posar-nos a les nostres comptes dels clubs que no ens cobrin interessos, que tothom malauradament ens cobra interessos. I hi havia algunes propostes que s'està estudiant. Però que sapigueu que bàsicament tothom cobra interessos. Però Molt bé. I ja per acabar, només una última cosa també, que és una notícia que va sortir a TV3 fa una setmaneta, que parlaven de la llista. Vale? Què és la llista? Si entreu a la llista.cat, és una cosa que han fet una gent, de una mica aglutinar tota la gent que fa contingut en català a les xarxes. Des de youtubers, instagramers, tiktokeros i no sé què més hi ha, perquè de més xarxes tampoc no hi participo. Però està tothom allà, no. Aquesta és on està una mica la polèmica que ha sorgit. N'hi ha molts, per sort, i el català és una llengua que està guanyant pes dintre el que som nosaltres, els catalans, dins el món d'internet.
Però sí que és veritat que hi ha una secció de jocs. I jo, sorpresa, la secció de jocs, ho vas a mirar, i el primer és el Jordi Pota, és veritat, parla de jocs. No potser fa jocs com altres que n'hi ha a sota, doncs com la Jan Solbach, que està al segon, i enhorabona, com el jugador inicial, l'Àlex, que està al tercer, i molt bé, val? Però després la sorpresa ve quan al quart et trobes un tio que és un mag, o al cinquè un tio que parla de Playmobils, i al sisè un tal Daniel Bonés, que amb tots els meus respectes no sé qui és. El setè hi ha Casella d'Eixida, bé, el vuitè és la partida, bé, el novè és el que juguem, bé, el desè és la punta de la llengua, que no sé si fa contingut de jocs. També entenc que potser, com a jocs, també s'entén joguines, però, per exemple, no traiem el nostre amic professor Mompi, ni el Pep de la taula plana. Nosaltres, evidentment, som molt humils i segurament estaríem en el top 50, però bueno, tampoc se'ns anomena dins el tota llista que hi ha, perquè falta molta gent. I bueno, quan te'n vas entrant es veu que hi ha gent que, doncs, per exemple, la Solbach és una cosa que es van apuntar ja fa 3 anys, el jugador inicial també es va apuntar fa 3 anys. Entenc que ara aquesta gent, si tu els envies un correu i dius que jo també faig contingut en català, t'acabaran incloent, hi ha un algoritme que una mica fa el rànquing, que el rànquing és el de menys, que sap greu que, ostres, que de tota la gent que hi ha falta moltíssima gent també que fa molt de contingut en català de jocs, molt i molt bo. Mira, el Ricardo Marcelí no fa contingut tampoc. Però bueno, que sapigueu que si voleu una llista oficial o oficiosa, o si més no de tots els que fem contingut en català de jocs de taula i rol, contacteu amb la taula plana del Pep, que ha fet un fantàstic vídeo fa una setmaneta amb el llistat oficial d'influencers, no diem influencers, de generadors de contingut en català sobre jocs de taula. Ja estem tots. I dic que estem perquè ens han nomenat, cosa que li agraïm moltíssim, i també posar-ho en valor. I amb això crec que ja ha fet tot el rotllo patatero d'avui. Una llista dels influencers. Aquest és el Pep. Inconfusible. Taula plana, mira tal. Us deixarem el link en la base dels comentaris, també us deixarem el link de la llista, us deixarem el link de la llista de la categoria de jocs, i res, escolta'm, al final qualsevol iniciativa que promogui el català és benvinguda, com sempre, però sí que, ostres, hi ha coses que a vegades fa una mica greu que dius, fem una llista dels influencers, home, si us deixeu els principals, com nosaltres, que hauríem d'estar al top 1, doncs no sap greu. Molt bé. Res més. Doncs res. Que acomiada, va, que a mi em fa pena acomiadar. No, en tot cas, acomiadar-se és un adeu-siau, no és un adeu per sempre, no? Així que... Déu meu, Sergi. Per favor. Per favor. Gravarem de tant en tant. La nostra siluetat serà en base a la nostra... És mensual, i si fem alguna cosa ja avisarem. Ens tindreu aviat, no patiu. Vinga. Adéu. Adéu-siau. Adéu-siau, adéu.